Gil y María Dolores Gradolí San Demetrio. Vostra és la paraula. Bon dia, senyora alcaldessa, senyores regidores, senyors regidors. Intervenim avui en nom de l'Associació de Víctimes Mortales 29 d'octubre i l'Associació de Víctimes de la Dana 29 d'octubre de 2024. Ho fem des del respecte institucional, però també des de la responsabilitat que tenim com a víctimes i com a societat civil organitzada. I no és fàcil per a nosaltres estar així, ho assegure. Volem començar amb una idea clara. Qualsevol espai de coordinació institucional per a la reconstrucció és necessari. Després del que vam viure el 29 d'octubre de 2024, ningú pot discutir que la coordinació, la comunicació i el treball conjunt entre administracions són una necessitat vital. Però precisament per això, perquè és tan important, no tot val. La coordinació no pot ser un eslògan, ha de ser creïble i per això necessita responsabilitat, coherència, voluntat real de cooperació, transparència i rendició de comptes. En aquest context, volem expressar amb tota claretat la nostra preocupació pel nomenament del senyor José Marí Olano com a representant de la ciutat de València en la Comissió Mixta de Reconstrucció. Per a nosaltres i per a moltes entitats del territori, aquest nomenament és un greu error. I ho és perquè la reconstrucció no és només una qüestió tècnica o administrativa, és també i sobretot una qüestió de confiança. No es pot situar com a interlocutor en una comissió d'aquesta importància una persona que ha qüestionat públicament la legitimitat de les associacions veïnals i la seva representativitat. No es pot construir diàleg des del menyspreu del diàleg. Per això compartim i donem suport a les queixes expressades per els comitès locals d'emergència i reconstrucció, esclers, i per tantes associacions veïnals que han estat en primera línia des del primer dia. Perquè no podem oblidar qui va estar quan tot va fallar. Van ser els veïns i les veïnes qui van treure el fang dels carrers. Van ser les persones dels barris i pedanies com La Torre, Castellar o Liberal, Faitanar o Fort d'Alcedo qui van sostenir la resposta immediata. Va ser la ciutadania organitzada qui va donar la primera resposta quan les institucions no arribaven. I ara, aquesta mateixa ciutadania no pot ser apartada, qüestionada o ignorada. La reconstrucció no pot fer-se d'esquena a qui va estar al peu del carrer. I tampoc pot convertir-se en un espai de confrontació, ni en una significació política, ni en una fotografia buida. La reconstrucció és una responsabilitat enorme i exigeix altura, respecte i capacitat d'escolta. Perquè reconstruir no és només tornar a alçar allò que va caure. Reconstruir és també previndre, planificar i adaptar-nos a una realitat marcada pel canvi climàtic. És escoltar els equips d'emergència, els tècnics, les universitats, el món agrari, però també el teixit veïnal. És fer-ho amb criteris científics, amb rigor i amb transparència. I per això insistim, la participació no és un obstacle, és una garantia de qualitat democràtica i una garantia d'eficàcia en les polítiques públiques. Quan les associacions veïnals alcen la veu, no estan molestant, estan aportant, estan advertint, estan construint, senyor Marí Olano. I quan aquestes veus són desacreditades, el que es debilita no és només la participació, es debilita la democràcia. I en aquest punt volem adreçar-nos directament a vostè. Senyora Català, senyora alcaldessa, ja està bé de gastar l'Horta Sud com si fos un pla urbanístic. Deixes de Pla Sud 2 musiquetes que no van a cap lloc i siga responsable amb l'àrea metropolitana. Ens consta entendre que qui no va estar, qui no es va preocupar per xafar el carrer per ajudar en els moments més difícils, prenga ara a liderar solucions sense haver assumit el que va fallar. En cap moment es va comportar com una alcaldessa de la Dana.
i no està atenent les demandes dels bombers. I per això considerem una burla, després de les declaracions que han ferit profundament a les associacions veïnals, hagi sigut precisament aquesta persona qui vostè ha nomenat com a representant de l'Ajuntament de València en la Comissió Mixta de la Reconstrucció. Des de les associacions de víctimes mirem amb preocupació el camí que està prenent aquesta comissió si no es corregeixen decisions com esta. Necessitem informació, transparència i rendició de comptes, però també necessitem interlocutors que creguen realment en el diàleg i en la participació. Per això avui demanem reflexió, perquè volem una reconstrucció feta amb la gent, des de la gent i per a la gent. Moltes gràcies. Gràcies per la seva intervenció.